Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada. El Convent de les Arts d'Alcover serà l'escenari diumenge 11 de novembre al punt de les 7 de la tarda de l'estrena del concert de música neoclàssica sota el títol Omaro de la formació NUN. L'espectacle té el segell quilòmetre zero i compta amb els músics tarragonins Madí Bonacci al piano i Gerard Marsal al saxo, flauta i electrònica. Els músics ens expliquen de primera mà com va sorgir la idea d'aquest nou projecte. Sorgeix de que ens vam trobar amb Madir a la planta de l'hospital, que tots dos havíem acabat de tenir la nostra primera filla, en aquest cas, els dos. I ja érem músics que ens coneixíem i que havíem tocat junts i tocàvem junts. I veníem amb ganes de fer alguna cosa que no fos un repertori ja establert, sinó potser cançons pròpies. I el fet de tenir la filla ens va connectar molt amb l'home i amb aquesta idea d'humanitat i llavors amb la reflexió sobre els valors humans. I d'aquí vam dir, i si féssim alguna cosa i féssim una tria, i això vam fer. Vam decidir 8 valors humans sobre els quals poder fer una mica de música i alguna cosa. Aquesta era l'excusa, bàsicament, reflexionar sobre la humanitat i els seus valors, el fet de tenir la filla, d'aquí es vaig estar. En l'estrena es comptarà amb la presència de Laura Gené al violí i Glòria Coll al violoncel. És una estrena absoluta. Mira, nosaltres, la veritat és que ens coneixíem des de fa un temps, hem anat coincidint en diferents actuacions, en diferents bolos, en diferents projectes, i sempre ens havíem entès molt bé i havíem vist que ens agradava compondre, escriure les nostres pròpies composicions i que, escolta'm, que hi havia allí un estil de música que ens enganxava tots dos i que ens arribava a l'ànima. I mira, ens vam animar, gràcies també a l'Aleix del Convent de les Arts, que és qui ens ha encès una mica l'espurna, ens vam animar a tirar aquest projecte endavant i a presentar-lo en primícia al Convent de les Arts, que realment és un honor i un orgull poder fer això, perquè espais com aquest que permetin una producció com aquesta, una estrena, confiant en el talent de gent del camp, doncs no t'ho trobes normalment. I nosaltres estem superagraïts de l'oportunitat que ens dona el Convent de les Arts de poder fer aquest espectacle que el fem amb tot l'amor del món. NUN és la materialització de la cerca d'aquestes notes on Marsal i Bonacci posen en comú la seva música per crear aquest espai sonor. NUN presenta el seu primer projecte en comú, Omaro, Humanitat en Esperanto. Gerard Marsal ens explica què hi trobarem com a espectadors. Trobarà un concert on alhora crec que a partir de la música i junt amb les fotografies i els textos que hem demanat també a la Colla Valls i la Magda Barceló, que si volien tenir alguns pensaments a compartir sobre els valors humans, i també ens han passat uns textos que també els projectarem junt amb les fotos de José Carlos León i de l'Albert García Rué. I jo crec que tindran un concert de música amb una possibilitat de reflexió sobre la humanitat i l'altre, el que no ets tu, l'altre, la diferència, el que està fora de tu, no? Que és al final el que t'ofereix la possibilitat de créixer i d'empatia, no? Jo crec que trobarà aquest moment, tant de música senzillament profunda, et diria jo, perquè és molt, ja veureu, molt fluid, molt bonic, amb un intent molt profund, i alhora una reflexió. Jo crec que en una hora haurà hagut molts moments emocionants. La gent crec que s'haurà emocionat bastants moments en trobar-se a gust allí, acollit, ja veureu. I l'escenari serà el Convent de les Arts, un espai que el serveix també a la vegada com a residència artística. Nosaltres aprofitem la plataforma, l'espai, les ganes de potenciar la creació que té el Convent de les Arts, ho aprofitem per acabar de donar forma al nostre projecte. El nostre projecte existeix, però li hem donat una forma especial i esperem transmetre'l i plasmar-lo
en especial al Convent de les Arts gràcies al treball que farem aquí des del divendres fins al diumenge, que seran 3 dies de creació, podríem dir, en el qual nosaltres ja tenim un material base fet, ja tenim, diguéssim, l'espectacle creat, però aquí anem a perfil·lar-lo, a ajuntar-lo amb les diferents arts que ja veureu que combinem durant l'espectacle, perquè no només és música, sinó que també tenim col·laboracions d'escriptors i de fotògrafs, o sigui que vol ser també un espectacle, un concert molt holístic, per dir-ho d'alguna manera, que agafa diferents àmbits, i això ho podem fer perquè tenim l'espai on poder treballar, on poder posar en comú totes les facetes d'aquest espectacle. En el marc de l'Escola de l'Espectador, dissabte 10 de novembre, al punt de les 4 de la tarda, a l'Auditori del Convent, es durà a terme Ressonàncies, un taller de so i vibració. Marçal ens en dona més detalls. I en aquest taller el que estarem allí és explicant i donant-nos compte i experimentant aquesta línia fina que hi ha entre les emocions i la música. És a dir, la música és una vibració que des del principi de ressonància funciona, i les emocions en els nostres sistemes, tant familiars com culturals com socials, també és una cosa que està tot entrelligat. És a dir, si un no està bé, influencia l'altre, i d'aquí veurem com en el nostre univers profund ens hi podem connectar, i és una font d'inspiració i de creació, estar en contacte amb l'ordre d'aquests sistemes, no? I amb això estarem aquelles 3 o 4 hores. Les entrades es poden comprar anticipadament a la Casa de Cultura Ca Cosme, també a través de la pàgina web www.convenarts.cat i a la taquilla del convent des d'una hora abans de l'inici del concert. El preu és 12 euros, l'entrada general 9 si es disposa del carnet del Convent de les Arts. Recordar també que els espectadors fins a 25 anys poden gaudir de l'entrada de 5 euros. Omaro forma part dels abonaments Música i General. Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.